Aquest cap de setmana s'ha disputat el Campionat de Catalunya d'escalada en bloc i també el Campionat de Catalunya de velocitat. Un campionat o una prova d'escalada en bloc consisteix en una classificació amb 5 blocs i els 6 millors són els que disputaran una final que és a vista, en el qual es tracta que es resolguin fins a 4 blocs d'escalada. La veritat que els blocs que hem trobat tant a la ronda de classificatòria com a la ronda de les finals han sigut uns blocs molt complets. Hem trobat més passos dinàmics, una mica més físics, també de placa una mica tensa, i la veritat que supercontenta de l'equipació i de les sensacions que he tingut durant tot el dia d'avui. Eren complicats, les semis eren molt físiques, eren blocs físics i molt tensos, però bé, i a la final eren blocs més fàcils, però també hi havia més tensió. Sí, hi havia molt de nivell, però bueno, venia content. L'any passat em vaig quedar a les portes de la final i venia amb ràbia i amb ganes d'intentar-ho fer el màxim possible bé. La velocitat funciona en un primer terme, es fa una pràctica perquè, tot i que sigui el mateix recorregut a tots els rocòdroms, però és per veure en aquell moment i aquell dia quines condicions també d'humitat, tot això influeix molt, es fa aquesta període de pràctica i llavors es disputa un període de classificació en el qual fan una carrera en cada un dels 2 carrils de velocitat i el millor temps és el que establirà un rànquing en el qual després ens disputarem una fase final que consistirà en un quadre típic d'eliminacions. Vaig començar a fer escalada jo des de ben petit i fa un any i mig em van recomanar que provés escalada de velocitat, ja que també vaig fer atletisme i bueno, un dia li vaig donar una oportunitat i des d'aquell moment em va agradar molt, he seguit entrenant molt constantment i ara estem aquí. Avui en dia l'escalada en si són 3 disciplines o 3 modalitats molt diferents entre si. L'escalada de velocitat és una escalada molt explosiva, de molt curta durada, tenint en compte que el rècord del món actual és de 4,79 segons, és realment una de les curses més curtes fins i tot de l'atletisme. El bloc també és explosiu, però ja necessites tenir una certa coordinació, equilibri, i la dificultat és més la modalitat més de resistència amb una corda, pujar una via fins al top, fins a dalt de tot. I aquestes competicions nostres, igual que passa també a les estatals i a internacional, normalment tenim molt més nombre de participants en bloc. L'escalada ha fet una gran evolució a nivell de persones que estan interessades en aquest esport i que vulguis o no saben de l'existència, i això vulguis o no ens ajuda amb tota la gent, que cada vegada hi ha més suport i falten marques, però cada vegada hi ha més gent. Doncs gairebé fa des del novembre que vaig fer l'última compe i he estat parada perquè he passat pel quiròfan d'una operació a l'espatlla i després que han sigut uns mesos bastant durs de primer no poder moure, després començar la rehabilitació i llavors tornar a agafar la força, poder haver notat avui bones sensacions després de tants mesos fora d'aquest món de la competició, la veritat que molt contenta i em dona moltes energies per poder continuar, que encara fa un gran camí, perquè encara no estem del tot, però amb ganes de continuar. Combino bloc i corda, però prefereixo corda i també li escalo molt a la roca i així. Molt bé, amb moltes ganes, al principi. Sí que estava una mica nerviós, les semis notava molt cansat i així, però al final guai. M'he notat amb ganes, motivat i molt segur. Venia una mica a provar-me, a veure com estava tot, el meu nivell. Ha sortit bastant bé, he pogut ser bastant constant i potser no m'esperava del tot, tenia dubtes ja que surto d'una lesió i no he escalat gaire durant aquestes setmanes. Sí que he entrenat molt, llavors venia en bona forma física, supercontent i em dona moltes ganes de seguir entrenant. Tota l'escalada en si ha pujat molt, ha tingut un gran auge. Tenim un bon nivell amb el nivell estatal, el que passa que encara ens falta bastant recorregut, ens falta tenir unes bones infraestructures on puguin entrenar específicament els de competició, però a nivell general tenim un bon nivell competitiu.